Benvinguts i benvingudes a la quarta edició dels tallers d'innovació i emprenedoria que organitzem des de l'Ajuntament de Girona, concretament des de Girona Emprèn, amb el suport del Consell Municipal de la Formació Professional i Ocupacional i amb la Diputació de Girona. Per a nosaltres, la formació professional és clau, és una formació de qualitat i, sobretot, de garantia de futur. Justament aquests tallers ens ajuden perquè ens proporcionen, per una banda, l'aprenentatge d'aquestes competències claus que són transversals i són tan importants per l'aprenentatge al llarg de la vida i, per altra banda, també proporcionen una eina de participació ciutadana molt important. Per a nosaltres la participació és clau, tal com ho demostra el mateix Consell Municipal de la Formació Professional i Ocupacional, perquè és l'òrgan de participació principal que tenim en aquest sector, on hi tenim representats tant les empreses com el personal docent, com els centres, com l'alumnat, com les seves famílies, i això ens ajuda molt a treballar tots conjuntament. Aquest repte que us presentem avui està lligat a la transformació digital, que és un repte que ens atany a tots, ens atany a tota la ciutadania. Per tant, us animem molt a participar-hi i que feu una bona feina. Moltes gràcies. L'any 2015, els Estats i Governs de Nacions Unides es van adherir a l'Agenda 2030 pel Desenvolupament Sostenible. L'Agenda 2030 comporta el compromís internacional per fer front als reptes socials, econòmics i mediambientals de la globalització, posant al centre a les persones i el planeta. El Govern de Catalunya s'hi ha compromès mitjançant l'elaboració del Pla Nacional per a la implementació de l'Agenda 2030 a Catalunya, amb la participació de tots els seus departaments i l'impuls de l'Aliança Catalunya 2030, un partenariat que compta també amb la participació de totes les organitzacions que formen part del Consell de Direcció del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, atès que les polítiques actives d'ocupació contribueixen significament als objectius de desenvolupament sostenibles d'educació, de qualitat, l'igualtat de gènere, el treball digne i creixement econòmic. Les noves polítiques d'ocupació s'orienten cap a la transformació digital i l'economia circular, ja que l'evolució tecnològica afecta a molts perfils professionals que hauran d'adaptar nous requeriments i formes de treballar. Un dels objectius principals d'aquestes polítiques és la millora de la qualificació de les persones joves, mitjançant l'adquisició de competències professionals i tècniques necessàries per a l'accés al mercat laboral. És per aquest motiu que des del Consell de Formació Professional i Ocupacional de Girona impulsem projectes per a la transició de l'escola al món del treball i generem espais de debat, d'intercanvi d'experiències i bones pràctiques amb la participació, en aquest cas, de la comunitat educativa. Els joves sou el present i el futur de la nostra ciutat. Per això, us animem a participar-hi de forma activa, a fer sentir la vostra veu, a expressar les vostres idees. Els reptes que ja des d'ara hem d'afrontar com a societat són complexes i urgents i requereixen d'accions valentes, compromeses i innovadores. Tenim la certesa que ens en sortirem, però només ho podrem fer si tots i totes, empreses, administracions, centres de coneixement i persones, avancem plegats. Hola a tots, espero que us estigueu passant molt bé en aquests cursos. Sabeu que us plantegem un repte, que és a dir, que tingueu una idea que es pugui convertir en un negoci i que el puguem veure en aquesta ciutat i, per tant, doncs, que també pugui ser una idea de negoci doncs, que les persones faci que sigui millor la seva vida. Segurament tots vosaltres aquí, a la vostra taula, a la motxilla, teniu un mòbil o una tablet, segurament molts de vosaltres esteu al TikTok o us agrada doncs, mirar la Kings League o us agrada, doncs, per exemple, aquests youtubers, o, per exemple, heu tafanejat amb el xat GPT. O heu sentit parlar de la intel·ligència artificial. Per exemple, cada vegada hi ha més empreses que ajuden amb la digitalització doncs, a tenir cura de la gent gran. Per tant, la digitalització és un dels reptes de l'economia del futur, un dels reptes també que la ciutat de Girona doncs, ha d'avançar en creant empreses en aquest àmbit que ens ofereix molt espai per poder créixer. I també la digitalització necessitem que hi siguin presents les dones, perquè si avui en dia les dones doncs, no es fan seves també aquest repte de la digitalització, en els llocs de treball del futur no hi haurà dones i per tant necessitem també que les dones puguin ser enginyeres, que les dones puguin ser també informàtiques. En aquest sentit, aquest repte de la digitalització necessitem a Girona doncs, també liderar-lo i per tant que hi hagin bones iniciatives d'empreses doncs, a l'àmbit de la digitalització que ens ajudin doncs, a tenir una vida més fàcil doncs, als ciutadans i que ens ajudin també doncs, a tenir una societat més justa, més pròspera,
o més ecològica. Per tot això us emplaço que feu aquest repte, que penseu aquesta idea que pot esdevenir una realitat per la ciutat, una idea de negoci, on l'àmbit de la digitalització és un àmbit molt important, perquè les ciutats del futur, com Girona, doncs, a més de ser digitals, també han de ser ciutats sostenibles i les ciutats on tinguin cura de la gent. Per tant, us encoratjo a treballar aquestes idees i que us acabeu de passar molt bé en aquest curs.